Al llarg de l'any hi ha algunes dates assenyalades per a realitzar este ritual. Una d'elles és el diumenge de resurrecció. També a l'agost l'anomenat Dia del Turista. I a final d'estiu el Dia de la Mare de Déu el 8 de setembre. Existeix la tradició de voltejar la seva campana, coneguda amb el nom de Guillermina, amb l'impuls d'un mosso agarrat fortament de peus i mans. Hi ha qui ha vist el mateix mosso donar 50 voltes seguides sense soltar-se, encara que la mitjana més habitual se situa en les 30 voltes. Tot un mèrit desafiar amb bon ànim el buit que s'obri davall de la torre. L'església de la Mare de Déu dels Àngels està situada a una altura considerable i els metres que afegeix el campanar fan encara més temible la gesta festiva. Els qui s'arrisquen a eixir llançats des del campanar i amb els ossos malparats solen ser mossos del poble abans de m'emprendre el seu viatge al servici militar. La nostra ruta per les torres, els rellotges i els campanars valencians ens porta ara a Pinós, a la vall del Vinalopó, on contemplem la torre del rellotge. Una edificació independent de l'església que es va construir exclusivament per albergar el gran rellotge del poble. És un dels pocs rellotges de torre que encara mantenen la seva maquinària original. Va ser construït l'any 1889 per decisió municipal. Este preciós artefacte mecànic fins i tot avui sorprèn per la seva complexitat i precisió. L'acurat manteniment dels successius guardes de la torre ha possibilitat que el rellotge ultrapassara el segle de vida amb excel·lent salut. El so dels seus engranatges evoca el pols de la població que ha posat als seus millors vins el nom de la torre del rellotge. La prestigiosa firma madrilenya Antonio Canseco va assumir el repte d'instal·lar este rellotge, que es troba entre els més antics de la comunitat valenciana. La següent població que visitem és la ciutat d'Elx. El llit sec del riu Vinalopó està cobert per l'immens palmerar que ha fet de la capital elxana un paradís de la naturalesa més exòtica. Entre palmeres, el Palau d'Altamira posseeix una torre de l'homenatge que data de l'època de la dominació almohade. La plaça Major o plaça de Baix d'Elx està presidida per l'edifici històric de l'Ajuntament. La part central correspon a l'antiga torre del Consell i els edificis laterals a posteriors construccions del segle XVI i XVII. En la torre de Calendura, on hi ha un rellotge instal·lat en 1572, dos figures de fusta batejades amb els noms de Miquel i Vicent, que en la versió popular responen als malnoms de Calendura i Calendureta, s'han convertit en uns personatges entranyables per als elxans. Amb major o menor puntualitat, mentre Miquel marca els quarts, Vicent assenyala les hores. Com són les campanes valencianes? Pues són, realment, és una fira on hi ha de tot. I n'hi ha des de les meravelles gòtiques del segle XV, sobretot, són d'una bellea estètica i plenes d'escriptura i d'imatges i de formes màgiques que n'hi ha allà dins, precioses. Després estan les grans campanes barroques i després les romàntiques que continuen una altra estètica encara tenint un atractiu sonor. Les pitjors per a mi són les del segle XX i sobretot des dels anys 40-50 són realment les més desgraciades. Fins a l'any 70-80 en què han tornat i ara n'hi ha uns fundidors realment molt bons i ja se sap de campanes. Les campanes de la Catedral de València tenen nom i tenen sexe. És una cosa curiosa que hi ha campanes masculines i femenines. Està la Maria, que és la major, està la Bàrbara, està la Caterina, però també està l'Andreu, està el Jaume, està el Narcís, està el Vicent. Les campanes antigues, com és tradicional, porten invocacions normalment contra les tempestes o contra els mals, diguem, per a protegir a la comunitat. No van dedicades a ningú sant, això és una moda posterior, és una moda de 1600-1700, època en què aquestes campanes ja estaven fetes. Lo interessant és que cada lloc tenia construït una forma de nomenar-les, de tocar-les, de gastar-les, de reconèixer-les. Per això és important que n'hi hagin colles com el Gremi de Campaners que se dediquem a recuperar aquestes tradicions, però no a recuperar-les d'una forma romàntica i recordant un passat que ja s'ha perdut, sinó vivint-les i adaptant-les a les necessitats actuals. Els campaners tradicionals en la comunitat valenciana eren professionals pagats. És a dir, era gent que si no li pagaven no tocava i li pagaven per tocar i tocaven perquè els pagaven. En els anys 50-60 l'ofici de campaner va perdent prestigi
i guanya prestigi la motorització. No tant perquè no haguera campaners, que sí que els havia si els pagaven, sinó que la gent preferia posar motors que això donava més comoditat, era més modern, era sobretot més modern, era una idea de comoditat i sobretot de progrés, de modernitat. I a poc anem recuperant el dret, la voluntat, les ganes de tocar manualment, d'esforçar-se tocant les campanes. Això a poc també té un reconeixement social molt lent. La gent encara pensa, el motor és millor que la persona. Qualsevol modernitat que es faci amb una campana, benvinguda siga sempre que no estropee res i sempre que tot se pugui tornar enrere i tot que siga, diguem, un instrument versàtil, que puga pujar un abuelet i nugar-se les cames i les mans i tocar allí a muñeca, com diuen abans, el repic, tal com se tocava tradicionalment, que puga jugar en això i si després el senyor Retor no vol pujar i vol des de la sacristia tindre un motoret, que tingui el seu motoret. El millor que n'hi ha, que inclús en computers que n'hi ha ara, i que dona totes les cançonetes i tots els ritmes que avui en dia ja la tecnologia està al nostre servei i no nosaltres a perdre a canvi d'un poquiu de modernitat com fa uns quants anys i encara n'hi ha algun tonto que cau en aquestes mentiretes. Per a nosaltres n'hi ha un acte central i és dur 3 campanes d'este campanar i dir 3 més a l'Expo de Sevilla i a partir d'aquest moment la gent reconeix que ja no són campaners sinó són artistes que fem concerts. Això no és de veres. Són campaners que toquen campanes. Però a partir de l'Expo de Sevilla la gent es reconeix com a gent que té el dret a tocar les campanes i que inclús té un reconeixement social. Els concerts més importants sempre són els que te toquen més de prop. En el meu cas, aquells que m'han permès per primera vegada fer una utopia d'estes. Naturalment, jo vaig tindre la sort de fer-ho en casa i va ser Ontinyent. Vaig fer un concert de cambra, un recital amb el campanar de Bujaca i parlant després amb els consellals d'Ontinyent es posarem a somiar. Jo els vaig dir que realment el meu somni era tocar les campanes de Daveres. Ràpidament li se va il·luminar la cara i es començarem a pensar en fer el primer concert de campanes amb tota la por i la cosa de no saber. I va ser ara fa 10 anys que farem en Ontinyent. A partir d'aquí ja el món s'ha quedat xicotet i els concerts de campanars i de bandes se m'han multiplicat. L'altre dia vaig fer un en el Zócalo de la ciutat de Mèxic, on érem també 2.000 músics allí en una de les places més hermoses del món, més grans de tot el món, i fa molt poc que sigui un dels somnis tocar el carilló de Haydn i de Mozart en Salzburgo. Este món sonor tradicional va deixar de sentir-se net i diàfan a la ciutat, quan la contaminació acústica del trànsit rodat i de les obres urbanes va inundar tots els seus racons. La plàcida àgora es va transformar en un caos sonor, en un àmbit de crits, aïllaments i solituds. València, plana i lluminosa, s'ofereix al visitant com a ciutat de perspectives singulars. Als antics viatgers, com ara l'escriptor francès Victor Hugo, els va captivar el seu caràcter de ciutat de torres i campanars.